Sabies que UACloud és configurable? Doncs podem configurar-lo eliminant les pestanyes, les targetes que no ens interessen. Per exemple, gestió econòmica no m'interessa, faig clic en la creueta i desapareix. Com recupere aquestes targetes que he eliminat? Doncs vinc ací al desplegable, ací m'apareixen quines tinc vistes en el tauler i ací en totes les aplicacions quines són totes les que tinc disponibles i quines es veuen, les d'asterisc i quines no, sense asterisc. Per tant, gestió econòmica, l'he eliminada, ja no la veig en el tauler i apareix desmarcada. Si la vull recuperar, la marque i la torne a tindre ací. A més, si l'ordre de les targetes no m'interessa, puc moure una targeta. Simplement, arrossegant la targeta, ja la tinc canviada de lloc. I a més, si no m'agrada esta vista amb targetes grans i vull tindre una vista panoràmica per no haver d'anar desplaçant-me cap avall des de la barra de desplaçament, doncs és tan senzill com fer clic en visualitzar les icones i tindre una vista més comprimida. I si vull tornar a la de les targetes, la mateixa, faig clic així i torne a les targetes. A més, recorda que tens una icona per a saber quines són les notificacions pendents, que si fas clic en els anuncis, t'apareixeran totes les notificacions i podràs marcar-les totes com a llegides si no n'hi ha cap que t'interessi. Podràs recarregar la pàgina i ja no tindràs cap anunci pendent.